Amb un dia que ha fet goig, 310 corredors han gaudit d'aquesta tercera edició de la cursa de muntanya Serra Nord i 150 més també ho han fet de la seva versió una mica més reduïda, la Serra Nord XS. 44 quilòmetres de travessia per la Serra de Tramuntana, que ha començat a les 8 del matí en Solla com a punt de partida, fins a arribar aquí a la plaça Major de Pollença. Biel Martínez, amb un temps rècord de 3 hores i 54 minuts, ha estat el guanyador en categoria masculina, i Amanda Martín, en 4 hores i 57 minuts, ho ha fet en categoria femenina. És un poc més les sensacions personals que tu tens i, bueno, així com entrenes, pues, els objectius que te proposes. Però, bueno, bé, valoració positiva. L'any que ve haurem de tornar a repetir, segurament. Jo, això de fer primer, no, mai venc amb aquesta idea. Sempre venc amb la idea de donar la màxim i després, pues, depèn del nivell de participant que hi ha, no, pues, que és més amunt o més avall, però a donar la màxim d'allò i després ja se veurà.